Del cas de la Rosario, la dona de 97 anys que van desnonar per error. La coneixíem divendres, aquí, a Planta Baixa. Se han llevado el cuadro de mi marido, que lo quiero también, porque no tengo otro, cuando nos casamos. Y quiero el libro, es lo que quiero. Se han llevado teles, se han llevado la nevera. Se han llevado la lavadora, se han llevado microondas, se han llevado las tres camas, colchones, sábanas, almohadas, todo, todo. Havien de desnonar l'àtic, on hi havia una família que feia mesos que no pagava les quotes de lloguer, i van desnonar el sobreàtic. En aquell moment, en el moment del desnonament, la Rosario era fora de casa i els funcionaris del jutjat es van equivocar, es van emportar les coses de casa, ja ho sentíem, i ningú sap on són. Objectes, alguns de valor material i molts de molt valor sentimental. Doncs bé, per això la família ha decidit que denunciarà el jutjat que va executar l'ordre de desnonament i també la propietat del pis, que es va equivocar a l'hora d'identificar el pis i va confondre l'àtic amb el sobreàtic. Edgar. Doncs sí, i per això també demanaran una indemnització de 22.000 euros per danys materials, tots els objectes que li han pres a la Rosario, tot i que aquesta quantitat pot anar en augment pel dany moral que li han causat. Nosaltres tornem a estar amb aquesta família i volem parlar amb ells, en concret amb l'Emiliano. Bon dia, Emiliano. Primer de tot, el que li volia preguntar és com han passat aquest cap de setmana. Bueno, pues bastante malamente, porque incluso mi mujer el domingo por la noche me decía, dice, parece que no ha habido fin de semana, o sea, empalmo viernes con lunes. Y es porque hemos estado trabajando, sobre todo en el balance de cosas, que por supuesto es muy difícil valorar qué vale una mantilla o qué vale esto, vale lo otro. Y hemos estado, aparte, claro, llamadas, familias, amigos, han volcado con nosotros. O sea, es un constante de cuando... Por desgracia pasa una cosa de estas que se puede hacer. Bueno, hemos estado mal y mi madre, claro, la pobre, por encima por la noche no duerme, porque claro, cuando ya se queda ya relajada y tal, es cuando realmente empieza la maquinaria de ella, ¿sabes? Y mal, pero bueno, es lo que tenemos. Els objectes, aquesta incògnita d'on estan els objectes, algú els hi ha donat alguna resposta? Hoy hace 8 días, de martes a martes, que notificamos el error y que ellos reconocieron, ellos vienen y de martes a martes no tenemos ninguna, ninguna. O sea, nadie se ha dignado a llamarnos de la inmobiliaria, ni por parte del juzgado tampoco, ni pedir disculpas, ni nada, de nada, de nada. Los objetos, o sobre todo el libro famoso de mi madre, nada. Como si no hubiera pasado nada. I, Rosario, jo el que li volia preguntar també, un veí de la finca, justament el de sota, el que havien de desnonar, l'ha trucada, no? El vecino de abajo. El vecino de abajo. Sí, nos relacionábamos poco, porque son gente que no... Yo no me relaciono con nadie, nada más que con la señora esta, que somos las antiguas. Pero conforme van cogiendo los pisos, pues... No, pero el per què la van trucar, els veïns de sota? Per animar-me, que m'anime, que verás cómo lo voy a encontrar. Y eso es todo lo que me dicen, que me anime, pero eso es para pasar. ¿Qué le mandó? Le pidió disculpas, la chica. Sí, me pidió disculpas, que lo sentía muchísimo, pero que ellos no podían hacer nada, que habían tenido problemas con el dueño, que se habían puesto en contacto, que los dejaran, que ellos pagarían. Pero no había manera de hacerse de eso, de contrato, y se han tenido que ir a su pueblo, a su sitio. I vostè espera que per fi surtin aquests objectes, que algú els trobi, que algú li torni tots aquests objectes de valor de 50 anys de vida aquí en aquest pis de l'Hospitalet? Yo 50 años, claro, que vivo aquí, 50 años. Pero espera que le vuelvan. Yo espero, por un lado espero, y por otro lado digo, ya son 8 días, no han dicho nada. Esto no encuentran nada, porque claro, ustedes están dando las noticias y los tienen que saber, lo tienen que haber averiguado. Y no dicen ni media, porque lo que se las llevaron podían decir, pues sí, eso, en fin, haber dicho algo, por lo menos. Yo por las camas y eso me es igual, pero lo que más valía, que me ha costado mucho, eso sí, lo estoy echando mucho de menos, lo tengo metido en la cabeza
y no se me va, vaya, y no se me va. Tengo un bajón tan grande que no se me va. Doncs Rosario, molts ànims. Emiliano, també moltíssimes gràcies per atendre'ns un cop més avui a Planta Baixa. I també el que us volíem explicar és que nosaltres hem intentat parlar doncs, amb la propietat, amb Finques Gual, amb els advocats, per intentar que ens expliquin què és el que ha passat, quina reparació d'aquests danys faran en aquesta família, si saben on estan aquests objectes, i de moment doncs, no ens han volgut atendre i, per tant, doncs, no tenim declaracions de la propietat. Crec que tant l'Emiliano com la Rosario com l'Edgar ho han explicat molt bé, però vull insistir, els propietaris van buidar el pis, van treure tots els mobles, sense adonar-se que aquella era una casa plena de vida, que no era casa d'algú que hagués marxat voluntàriament, era una casa d'algú que havia sortit una estona i que probablement tenia la nevera encara plena de coses. I ningú sap on són aquestes coses. Ningú sap on són. La propietat, administrada en aquest cas per uns administradors de finques, no ha volgut donar explicacions, ni a la família ni a nosaltres. Les haurà de donar davant del jutjat perquè la família l'ha denunciat. Aquesta és la novetat. De seguida parlem amb l'advocat per saber com ha pogut passar això. Però abans volem explicar el cas d'una altra senyora gran, en aquest cas una senyora de 83 anys, que avui mateix havia de ser desnonada. Finalment, aquest desnonament s'ha aconseguit aturar in extremis. Era més, una dona, veïna del barri de la Sagrera de Barcelona, que no ha deixat de pagar ni una sola quota de lloguer, Berta. Sí, s'ha aturat gràcies a un recurs interposat a les Nacions Unides que ha acabat aturant aquest desnonament que estava, com deies, programat per aquest matí. Per tant, s'ha acabat aturant in extremis. La història de la Maria és curiosa perquè ella fa més de 50 anys que viu en el mateix pis. No ha deixat de pagar mai la seva renda antiga, paga 260 euros al mes i ara la propietat, que és un gran tenidor, per tant, que té molts pisos, la vol fer fora precisament per això, perquè té una renda molt antiga. A Planta Baixa hem estat parlant amb la Maria i ens assegura que mai s'hagués imaginat que viuria aquesta situació. Ara estic molt agotada, molt de veritat. Tinc la panxa que no sé si és meva o de qui és. I això no m'havia passat mai. I la meva filla d'allà diu, són los nervios, mama, són los nervios. És que és molt gros, escolta. No és una broma, això, eh? És molt gros que et trobis, que vulguin que et trobis al carrer. Si no fos la meva filla, doncs jo no sé. Jo ja me'n vés anar. El millor hagués fet un disbarat, no ho sé. De veritat que t'ho dic. Ella sempre ha volgut lluitar. Llavors nosaltres el que hem fet és sempre respectar la seva decisió. Jo ni m'imaginava que a mi vejez m'anava a trobar amb aquest problema. Vamos, t'ho juro, per lo més sagrat que jo no havia tingut mai problemes. A mi pots preguntar a tothom. Ahir, dos o tres que pujaven, nada, ai, no me lo digas, ui, con lo que te queremos, la veritat, no és broma, eh? A més, aquí pots preguntar a la sabateria, em coneixen, al súper, jo què sé, a tot arreu, a la panaderia, tot arreu. Els veïns i les amigues no entenen res, perquè té 83 anys i perquè porta 51 anys pagant religiosament. No, jo no. Nada. Bueno, vale, te cuelgo, ¿eh? Vale, hasta luego. Jo vull quedar aquí. Jo tot això no voldria que hagués passat mai de la vida. Però si m'ha tocat, què puc fer? El que siguis pobre no vol dir res. Ets pobre, però tens el teu dret també, no? I a més, una altra cosa, és de... No sé, és com... Como de juzgado de guardia, com va dir, perquè jo ja soc gran, això no serà mai meu, sempre serà de la propietària. Pues no es podia esperar que m'hagués mort, perquè ja l'edat, por ahí. Tenia que fer-me tot això, però bueno, jo no soy nadie. M'és igual, de veritat. Si me n'haig d'anar, me n'aniré igual. Ja està. Com ha pogut arribar aquesta situació fins aquí, Berta, si hi havia un contracte de renda antiga signat?
Clar, el marit de la Maria, en el seu moment, l'any 1970, va signar un contracte de renda antiga, però el 2015, quan el seu marit ja havia mort i aquest pis havia passat a mans d'un altre propietari, van començar a pressionar-la perquè marxés d'aquest pis. El cas va arribar a judici, però, curiosament, la sentència judicial dona la raó a la propietat i diu que la senyora Maria hauria de marxar del pis. Ara confia la família que Nacions Unides acabi donant-li la raó, reverteix aquesta sentència. Tornem al cas de la Rosario, la dona de 97 anys desnonada per error la setmana passada a l'Hospitalet de Llobregat. Insistim que la notícia avui és que la família ha decidit presentar una demanda, entre altres, contra la propietat de l'immoble, representada en aquest cas per una empresa d'administradors de finca que ha perdut i a sobre no dona cap explicació tot allò que va treure del pis, mobles i objectes de valor sentimental. Podem saludar a aquesta hora l'advocat de la família de Jesús Rodríguez. Senyor Rodríguez, bon dia. Hola, bon dia. Encara no han pogut parlar amb els administradors de finques? Bueno, nosotros estamos en contacto directo con el bufete de abogados que representa las fincas. No obtenemos ningún tipo de respuesta respecto de dónde se encuentran los enseres y bienes de mi representada. Seguimos en ello. Sí que hemos ya aportado, le hemos aportado en el día de ayer un listado de bienes que de momento es lo que se han dado cuenta, pues que faltan de la vivienda. Y esperamos realmente un gesto casi de humanidad para que mi representada pueda recuperar algunos de sus enseres personales. Nada más. Quin hauria de ser aquest gest d'humanitat que li demanen? Bueno, como mínimo que nos digan dónde están dichos bienes y recuperarlos, evidentemente, porque es que no sabemos ni qué empresa fue la que utilizaron para llevarse todos los bienes de esta vivienda. O sigui, no sé si ho saben o sospiten que aquests administradors de finques van contractar una empresa per buidar el pis. Eso es lo que nos han hecho entender, que fue una empresa que fue la que en principio tuvo acceso a esta vivienda, siempre bajo supervisión de la propiedad, porque era la única que tenía las llaves de la cerradura que fue cambiada en la comisión judicial, y son los únicos datos que tenemos, es decir, que sí que vino alguien, pero no sabemos realmente ni dónde están esos bienes ni quién se los ha llevado. Una empresa de neteja, una empresa que després això ho hagi pogut revendre, no sé, als Encants o a Wallapop? Lo desconocemos absolutamente, no tenemos ningún dato sobre ello. Quina indemnització esperen que pugui rebre la Rosario? Nosotros hemos realizado de momento una cuantificación aproximada de los bienes que les falta y sobrepasan con crece los 20.000 euros. Y tenemos que cuantificar también lo que son los daños morales y daños y perjuicios ocasionados a mi representada, que eso en breve lo realizaremos si realmente no tenemos una respuesta también de la propiedad. Nosotros estamos intentando hasta el último momento llegar a un acuerdo amistoso, pero nos estamos dando con un muro y estamos viendo que no hay colaboración en absoluto con la propiedad. Crec que l'Ajuntament... No nos tendrá la mano, evidentemente, de presentar las demandas que sean necesarias. Divendres, quan érem aquí, l'Ajuntament de l'Hospitalet va trucar a la família, van parlar amb la família, per conèixer una mica més de detalls de la situació. Els van prometre un llit i crec que aquest matí ha arribat al llit. No sé si em sent, senyor Rodríguez. No en sent. No en sent l'advocat de la família, però ens comentaven ara fa una estona que aquest llit, que era com una cosa bàsica que necessitava la Rosario per poder tornar al seu pis, ha arribat aquest matí i com a mínim té això, el llit que li ha proporcionat l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat.